festa començarà i brillar. Visca el vi, visca la mare del meu padrí, visca la festa major! Tots els diners de la festa major a comprar uns gegants nous. Ja tornarem a fregar? A dalt, al dormitori de les noies solteres que venen a treballar a la fàbrica. Aquest canal és únic. Alimenta a 3 fàbriques. Comença a Cal Borrà, continua a Cal Morés i acaba a Cal Vell. Només hi havia 4 maneres, la gent es dedicava a conrear la vinya i els camps que hi havia aquí.